Hola, què tal? Ens un gruix voleu, doncs. Una cosa. Cada any toca. Tal com està. Aprofitem per recordar a la gent que ens ajudareu moltíssim. Ara, exacte, molt bé. Tu també, si vols, t'hi poses, eh? Dissenyo. Fantàstic. Majestat Baltasar, acaba d'arribar el Marcel, a veure, el Marcel. Marcel, endavant. Endavant. Hola. Digue-li hola. Hola, guapo. Melcior, ara la Marina i el seu germà Jordi. Endavant, Marina, Jordi. Sa Majestat, el rei Melcior. També podreu veure el Gaspar i el Baltasar. No podeu pujar dalt, eh? Per això, només fins aquí. Fins aquí baix, Marina. Jordi, mira, Jordi, ses Majestats, els reis. Bé, no sé, clar, t'han posat de cara de mi, jo tens gràcia. Mira, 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 que ja venia. Sí, una mica torçat. I el germanet, què és? El germanet. Gaspar, tenim la Xènia i el Tian, que són germans, que us venen a veure vos. Ara sou vos, Baltasar, que no teniu gaire feina. Endavant, Xènia i Tian, endavant. Us podeu apropar fins a tocar l'escenari. No es pot pujar dalt per les normes, no, però vosaltres podeu passar i us podeu acompanyar fins a davant, també. Endavant, família, i podeu tirar fotos i tot. Podeu saludar els reis, demaneu coses per vosaltres també, podeu tirar fotos, són gratis. Val? Us anem recordant que la Comissió de Reis ha posat a disposició unes butlletes aquí que anem venent i ens ajudeu d'alguna manera a anar potenciant que la cavalcada de Reis, l'arribada dels Reis a Porreig cada any sigui més reeixida, fins i tot amb anys com aquesta d'aquesta pandèmia. Esteu gravant molt malament, sé qui grava sempre es va penjar un ratllet. Bé, Baltasar, se'ls torna a girar feina, Majestat Baltasar. Ho fan per internet. La Maria. Espera, perquè la línia de... Endavant, Maria, espera't. Per això encara estem amb el grup Bombolla. Però volen... Podeu anar fins a tocar l'escenari, tal com està, i que no tenen fotos, no que no vulgueu, però sempre des de baix. La Maria, Majestat, Baltasar. La Maria. Us presento a la Valèria, diria per nosaltres dos. Valèria, endavant. Valèria, Melcior i Gaspar estan a la vostra disposició. Us podeu posar fins a tocar l'escenari. I us podeu tirar una fotografia i tot. Però la veu se sent, el que va dient el PSOE. Te pones delante, tío. Que tinc una càmera aquí.
i surt un paper a la canellera. Ara tinc el cuidador. Tinc les escames. Majestat, Baltasar, la Clara i Laura et venen a veure. Clara i Laura, aneu passant aquí. I ara ells, quan acaben de tirar les fotografies, vosaltres us podeu apropar fins a tocar de l'escenari. No es pot posar dalt, però us podeu apropar a l'escenari, parlar amb el rei Baltasar, tireu-vos les fotos que convinguin. Endavant! Endavant, Clara i Laura. I família, que venen el pare, la mare i l'avi. Hola, Clara. Hola, Laura. Hola. Com estem? Com ha anat aquest any? Fem molta bunda. Però no sé per què treballa. Bona nena. Sí, és una mica trapella, però fa molt bé. I la germana? I Laura, què sembla, Laura? Què fa? El donat o no? Ella és bastant trapella. Tenim més trapella. Encara bé. I els papes han fet bondat. Però el de portar alguna cosa. Majestat, rei Gaspar, ve la Laia i l'Aina. Endavant, Laia i Aina. Us podeu apropar fins a tocar l'escenari? Fins a tocar l'escenari, sense pujar, i podem tirar fotografies. Aquí ve la germana, la tieta, el germà, no? Sou tota la família, oi? Molt bé. És fantàstic. Aprofitem per recordar a la gent que ens ajudareu moltíssim si aneu a comprar butlletes de la Comissió de Reis en aquesta taula d'aquest estat. Laura, papa. Rei Melcior, l'Heribert i la Montserrat van entrar, sisplau, Heribert i Montserrat. Espereu encara un moment, perquè encara no hem acabat. Però us podeu apropar fins a tocar l'escenari. Ho heu vist? Llavors podem anar fent fotos. Us podeu posar fins a l'estat. Ara, exacte. Molt bé. Gràcies. Quan tu t'has rebut la nostra casa? No has de patir per res. No pateixis, que estan tot rebut. Tenim tot apuntat, tot preparat. La iaia, que va donar la nena. Adéu. Bona nit, adéu. Fantàstic. Que passeu una bona nit. Gràcies igualment. Adéu. Majestat Baltasar. Acaba d'arribar el Marcel, a veure. El Marcel. Marcel, endavant. Endavant, Marcel, que t'espera sa majestat el rei Baltasar. Endavant, us podeu apropar fins a tocar l'escenari. Ens acabem sense pujar-hi, val? Ja, fotos, que no ho veiem, val? Oh, Marcel, ja tens tec, que vas molt de pedet. Sí, ja que fa una mica de pedet. Has estat fundat aquest any, que et xerra. Sí? Molta? Potser algun dia ha estat alguna marronada. Falció, el Pau i el Jon. Endavant, Pau i Jon, veniu. Us podeu apropar fins a tocar l'escenari. I mirar fotos i fer el que vulgueu. Eh que sí, que és bonic. Les majestats, que d'alguna manera us volien veure igualment. Ja veuràs, potser demà hi ha sorpresa. Ah, sí? Pau, mira la mama, mira la mama per la foto, ara, ara. Què et sembla? Ara, que és un nen molt especial. I a dormir l'hora, eh? Ho farem? Sí? Passa ara, mama, passa ara. Ui, ho és molt. Segur que sí. Va, que és molt. Adéu. Adéu, bona nit. Adéu, seus majestats. Anem-hi. Has estat rei Gaspar, ara vindrà la Gemma i la Niol. Ha vingut expressament a veure't, eh? Has estat. Us podeu anar entrant i ens esperem aquí. I us podreu apropar. Sense posar l'escenari. Sense posar-ho. Moltes gràcies, senyor. Què? Com? Sí? Endavant. Endavant, Gaspar. I la Niol, la Gemma i la Niol. Moltes gràcies. Gràcies, senyor rei. Vosaltres, bona nit. Adéu. Alció,
el Joan i la Laura també han fet molt camí per venir-te a veure. Per tant, Joan i Laura, endavant. Endavant. Marcant una mica la distància, us podeu agrupar fins a l'escenari. Podeu tirar alguna fotografia. D'acord? Endavant. Com vostre. Majestats, ara sí, ara tenen tres germanes. La Nora, la Noa i la Violeta. Perdó, la Nora, el Noa, perquè el Noa és un noi, i la Violeta. Espera, espera, i són de la família Cervantes. Que us quedi clar, que sí. Molt bé. La Nora, el Noa i la Violeta. Ara sí. Ara sí. Us podeu apropar fins a tocar l'escenari sense merda. Mira, por. Els reis són les. Moisés. Ja tenim el primer trofeu de caça, la primera pipa, ja, Ja la tenim. Els estats. Aquí tenim una pipa. Ja. Ja, al costat de la lluna, Sempre. Atenció, que venen el Guillem i el Martí. Sí, que l'any bé. El Guillem i el Martí. Guillem i Martí, endavant. Molt bé, vosaltres? Molt bé, tenia molta gana de veure el rei negre. Que li havíeu d'explicar el rei negre. No m'havies d'explicar alguna cosa. Agraïm a les famílies de Porrets la paciència que teniu amb les cues. És un any molt especial. Fa una mica de crec, però moltes gràcies per la paciència. I us recordem que també tenim unes butlletes que ens ajudaran a fer créixer la cavalcada de l'any que ve, que serà la de retrobament, el retrobament fort, que per tant volem fer molt gran per recordar-nos dels reis que avui són aquí esperats. Nora, mira. Carai, molt bé això. Heu arribat bé, ho heu trobat bé, Porrets? Sí, endavant, doncs. Molt lluny. Molt de passa res, que hem d'anar fins aquí a tocar de l'escenari. Fins i tot tirar fotos, i el que vulgueu. Després... A la nit màgica de Reis, pel Sió. Molta gana, molta. Molt bé, un any bé l'estada per Porrets. Gràcies, bona nit. Gràcies, adéu. Nenu, què tal? Adéu, Reis Max. Adéu, bona nit. Molt positiva, Com no us vull estimar?
Dóna la llum aquesta. Ho dic perquè jo aniré cap allà. Majestats, ara ve l'Enzo, us ve a veure tots tres, perquè és la primera vegada que us veurà en directe. Per tant, Enzo, endavant, us podeu aprovar fins a tocar l'escenari. Sense pujar. I moltíssimes gràcies a les famílies per la paciència que teniu fent la pugla. Us ho agraïm molt en aquest any tan i tan especial. Per les mesures de seguretat. Però els Reis no podien faltar a la trobada amb els nens i nenes de Porrets. Majestats, ara entren el Leo i l'Eric. Endavant, Leo, Eric. Endavant, us podeu apropar fins a l'escenari sense pujar-hi. Parlar amb els Reis, el que vulgueu, tirar fotografies, el que necessiteu. I gràcies per la paciència i la cua. Moltes gràcies. Majestats, ara venen dos germans fantàstics, la Uma i el Lluc. Endavant, Uma i Lluc. Us podeu apropar fins a tocar l'escenari, no podeu pujar dalt, malauradament, però els Reis us adreçaran les paraules amb els que vulgueu. Us podeu tirar fotos, el que vulgueu, eh? Seguim dient que us agraïm a les famílies que podeu col·laborar en fer créixer la cavalcada de Reis adquirint aquestes butlletes que ens ajuden a fer-la cada vegada més gran. Majestats, ara venen l'Alba i el Roger. Primer poseu-se guapos per la Uma i el Lluc. I ara sí, entren l'Alba i el Roser. Endavant, Alba i Roser. Podeu acostar-vos fins a l'escenari. Adéu, Lluc. Podeu parlar qui vulgueu dels tres Reis. El que passa, malauradament, no es pot pujar a l'escenari, ho sabeu. Vosaltres també us hi podeu apropar, si voleu. Adéu. I després, Alba. Alba i Roser, us podeu girar també cap als pares perquè la foto quedi bé, no? Que no es vegi l'esquena, no? Que quedarà millor. Així és, molt bé. Majestat, us presento l'Oriol. Endavant, Oriol. I el Max. Us podeu apropar a tots tres, eh? No, no es pot pujar, Max, aquest any. Hem de guardar la distància. Malauradament ho hem de fer així, però ses majestats ha volgut estar aquí amb vosaltres avui. Ah, hem portat molt bé aquest any. Qui més vol fer? Podeu tirar fotos, podeu fer el que vulgueu. Ah,
És que per això que m'agrada l'Audi... Què et sembla? Vam a veure la tele. L'Oriol i el Max. Ho he dit bé, els noms? Molt bé. Oriol, és sa majestat Caspar, sa majestat Melció i sa majestat Baltasar, el rei negre. Ho sabies? Has quedat poc a l'edat, ara. Eh que sí, avui tirar una foto posada. Va, tots. Oriol, mira aquí, mira, Oriol. Mira la càmera, Oriol. Mateu Guillem. Que bé, Oriol. Mateu Guillem, també, no. Ja busca, ja. Aquesta és la nit màgica, és la nit més màgica de l'any. La nit de Reis. Has estat... Moltes gràcies per portar tanta il·lusió als infants de Corrents. Seguim. Thank you.